Pels que no em coneixeu, meu nom és Patricia Lucena Nicolau i sóc psicòloga. Estic aquí a Palma i bé, i ens va aparèixer una idea fantàstica xerrar una mica de les claus, d'una sèrie de claus que potser poden ajudar. Moltes ja les haureu sentides. Li donarem un enfoque més pràctic, no? Més aviat del dia a dia, de com dur el confinament dins la situació que tenim, d'acord? El primer que destaca de la situació que tenim és que és completament nova. És a dir, malgrat que hi ha hagut altres pandèmies a la llarg de la història, inclús nosaltres en tenim una que encara és activa, no? Que és la sida. És una pandèmia d'un altre tipus, no infecciosa, i la seva via de comandament és molt més controlable, tot i que ja tenim 40 anys amb aquesta pandèmia. Una altra com aquesta fa més de 100 anys que no la tenim. Això fa que no tinguem un arxiu històric adequat, apropiat, donat que el context sanitari, econòmic, polític de pandèmies anteriors era molt, molt diferent. Per altra banda, jo afegiria una cosa important, no? Que em sembla que has de destacar. I és que la majoria o les generacions que ara són joves i adultes, no? Pues seran d'aquí d'Espanya, no? Dels països europeus, han crescut en un entorn privilegiat, no? És a dir, privilegiat en recursos, en llibertats, en drets, en opcions. I aleshores, d'un dia cap a l'altre, tot això va fer cluc, va donar la volta i ens varen dir tanqueu-vos a casa vostra i no sortigueu i no anigueu a fer feina, i etcètera, etcètera, etcètera. Vale. Evidentment, això genera dues coses ràpidament, no? I és desorientació i angoixa, ansietat, no? És a dir, què passa aquí? És a dir, no hem tingut temps de preparar-nos ni psicològicament ni tan sols de mentalitzar-nos. És a dir, perquè si a tu te diuen d'aquí 2 mesos farem un confinament, el manco tens aquest marge per preparar-te. En el nostre cas no ha estat així. Tot i això afegim que el simple fet d'estar confinat, suposen que ens confinem perquè sí. És a dir, hi ha gent que se confina voluntàriament o per motius professionals, com ara els astronautes o els que fan feina a les zones polars. És a dir, és un confinament voluntari, inclús increïblement interessant, no? Tot i així, ja genera uns processos psicològics i una sèrie de conseqüències psicològiques. Nosaltres, a més, li hem d'afegir tres variables que influeixen dins el nostre estat d'ànim i que gairebé el dirigeixen en gran mesura, no? Aquestes variables són que no tenim un horitzó de temporal de que acabi aquest confinament. A sobre, de moment, no, és una pandèmia que no està controlada, sinó que va en augment. L'altre dia ho mirava i de moment ja des de la nostra era, és a dir, des de l'any 0 fins ara, dia 17 de març, el Covid, diguem, era la pandèmia número 18. Ja estem a la 15. És a dir, en un mes hem superat a tres pandèmies anteriors en número de morts. És a dir, que la situació genera molta, molta inquietud. Altre tema que genera aquest neguit és la situació econòmica, ja no és actual, sinó que damunt se que vendrà després tant a nivell nacional com a nivell individual. I això crea moltíssima angoixa a tota la població. I després un altre concepte que també és important és què passarà amb els productes o el manco amb els seus productes bàsics. Podem tenir-los, se racionaran, és a dir, hi ha una sèrie de qüestions que estan donant voltes constantment dins el nostre món emocional. Abordar un confinament ja no és fàcil, com dèiem,
els astronautes, els científics de l'Antàrtida, etc, etc, s'entrenen durant mesos per confinar-se. I ho fan feina i tenen i segueixen un pla executat per aprendre a conviure i anar regulant els propis estats d'ànims i la convivència amb les altres persones en un nucli reduït físicament i en número de persones. És a dir, s'ha d'aprendre. Nosaltres ho estem fent a la brava, cridant, no? És a dir, con lo que tenemos. Bé, com s'aborda un confinament? Hi ha un tema que ha estat, que és un tema estrella, no? S'ha dit molt, rutines. Hi ha que tenir rutines. És correcte. Hi ha que tenir rutines exactament com les hem tingut sempre. El que passa és que aquestes rutines ara poden canviar una mica. Però sí, és cert que s'han de tenir. No cal fer-se aquí, o jo no recomano en cap cas, fer-se un horari tipus de 9 a 10 fer tal cosa, de 10 a 11 tal altra, de 12... És a dir, no ho recomano en absolut. No ho recomano en el sentit de que no ens hem d'estressar. És a dir, no hem de ficar a dins l'estrès que ja que teníem abans, quan no estàvem confinats. D'acord? Vaig passant les diapositives. Aquí veiem una mica els efectes, faig un parèntesi, els efectes desconfinament. Normalment produeixen depressió, insomni, ansietat, irritabilitat, una alteració fisiològica, una espècie d'activació fisiològica poc habitual. Això és normal. La majoria de les persones ho superaran quan acabi aquesta situació. Tot i que hi ha una població de risc que segurament haurà de menester ajuda posterior. Va, anem al tema de rutines. Xerràvem de les rutines. Bé. És important mantenir el que són els horaris d'aixecar-se i d'anar-se al llit. És a dir, són una sèrie de ritmes que ja teníem abans i que no hi ha cap motiu per canviar-los massa. És a dir, si podem variar. És a dir, si abans nosaltres ens aixecàvem a les 6 del matí, pentura ara no fa falta. Però sí fa falta aixecar-se una hora més o manco adulta, diguem, no? I anar a dormir més o manco una hora també que ens vagi bé. Si en, com a adults, si anem a dormir més tard no passa res. També hem de saber que de matí ens hem d'aixecar. És hora que nosaltres hagin decidit. En el cas dels nens, l'horari és bàsic perquè ens ajuda a tenir cert autocontrol i cert equilibri. A veure, a l'iPad no aconsegueixo veure'l. Ok, vale. Hem de tenir en compte, sobretot, els nens més petits que no gasten l'energia que gastaven abans. Aleshores, és normal que hi hagi aquest marge de 2-3 hores, inclús més tard, que no tinguin son. No? Llevat d'això una mica, s'ha de respectar la higiene, no? La cura personal, molt important. Si un dia un no se vol posar, no se vol llevar el pijama, no passa res. Però sí és important mantenir la higiene personal. No? És un hàbit que inclús els astronautes el practiquen. Mantenir els horaris de les menjades, evidentment. I una cosa molt important, relaxar certes activitats al cap de setmana o al manco fer activitats diferents. No? És a dir, que el dilluns sigui sent dilluns i que el cap de setmana sigui sent un cap de setmana. Que és vera que la vida, que la nostra vida ha canviat, però no s'ha detingut. És a dir, no, hi ha coses que s'han de mantenir. Ens ajuden a tenir equilibri, control, i ens ajuda a estar actius. D'acord? El que deien del calendari d'activitats ha de ser real. És a dir, que el puguem fer. Que el vulguem fer. És a dir, jo recomano, si un mai ha anat a fer gimnasi, posar-se ara una hora de gimnasi cada dia, jo crec que no ho farà. No? I en aquest moment, posar-nos objectius o plasmar un calendari que després no mantenim, ens fa sentir més malament que en altres situacions anteriors.
Aleshores, val més posar-se poques activitats i que ens agradin, que els vulguem fer, i ja anirem ampliant horaris o afegint activitats. Però el que ens proposem que sigui assumible, això és molt important. Més coses. Bé, passam a augmentar la tolerància amb nosaltres mateixos i amb els altres. Molt important. És a dir, ara, de sobte, estem tots tancats amb nosaltres mateixos, visquent amb un munt de personatges interiors i molt d'ells no ens agraden gaire. No són de bona família, diguem. I ara els hem de veure gairebé cada dia. No tenim distractors, diguem. Estan constantment presents. Nosaltres i els que tenen la gent que viu en nosaltres. Nosaltres hem de ser una mica tolerants. No ens hem d'exigir tant. Hem de tenir en compte que nosaltres no estem en un moment per fer una autoexigència alta, sinó una autoexigència assumible, que la puguem assumir. L'altre dia una persona em deia que bé, estava fatal perquè se va passar tot el dia en el llit. Diu, no m'he pogut aixecar. Dic, t'has aixecat avui? Diu, sí. T'has posat en marxa avui? Sí. Dic, idò, ja està. És a dir, l'important és que m'ho aixequem. Si no és avui, serà demà. És a dir, i si nosaltres, pel que sigui, hem hagut de menester o ens hem derrumbat en aquest moment, doncs haurem de ser una mica tolerants amb nosaltres mateixos. Cada persona té una circumstància. Evidentment, no està visquent el mateix confinament una persona que no té problemes econòmics, que viu un xalet amb piscines, terrasses, sales, a una persona que viu una casa de 60 metres quadrats amb la família, els nens petits, i que potser tenen problemes que no se sap ben bé com anirà la feina, directament tenen problemes en aquest sentit. No és el mateix. Aleshores, hem de ser una mica, si estem malament, no ens hem a sobre com a d'aranyar-nos. No? És que estem malament i he d'estar bé. Pues, d'acord, però no serà ara. Ventura serà demà. Bien. És que hi ha aquí un munt de finestres, això per a la gassa. Més coses. Fer coses en grup. Això ja l'he passat abans. La vida de grup, és a dir, hem de fer coses individuals, però qualque pic a la setmana convé fer coses en grup. Un joc de taula, mirar una pel·lícula, prendre un cafè junts, xerrant de qualsevol tema, ser possible que no sigui el Covid, és a dir, fer qualque cosa plegats. Això ens anirà molt bé. Introduir nous coneixements. La nostra vida ha canviat i ens han tancat dins quatre parets, diguem, no? Per necessitat. Però la nostra ment no té aquesta limitació. Ella pot accedir, i gràcies a la xarxa virtual, que ara hi ha uns accessos increïbles a formacions, a museus, a llibres, a activitats artístiques, teatres, òperes, és a dir, el que sigui, o cursos online de piano, de pintura, de macramé, el que sigui. És a dir, tractar de cercar un temps per nosaltres mateixos i fer una activitat que ens agradi. Que ens agradi. No que hagi de puntuar per unes oposicions o que quedi molt bé el currículum, no, que ens agradi a nosaltres. Que ens faci sentir bé, que generi emocions positives. No volem ficar una altra obligació, sinó una cosa que realment l'autoestima i pujarà per certs motius. Un, perquè estem reservant un temps i un espai per nosaltres. I si hi ha gent a casa, els hem de fer entendre i treure d'aquest espai que han bloquejat per nosaltres. Ara és més fàcil que abans, això sí. Hem d'aprofitar aquesta oportunitat, d'acord? Introduir coneixements nous té un període de coses positives. Una, evita que donem voltes al mateix tema sempre, que generalment serà
Covid, feina, economia, etcètera, etcètera. Si nosaltres llevant la ment d'aquí, li donem una cosa que li agradi, evitant que d'aquestes idees circulars en facem una obsessió. I això ja ens dona oxigen, un oxigen mental i emocional, que és molt important. Un quart punt que jo considero el més important de tots, que és canviar una mica el discurs intern. És a dir, la forma que tenim de xerrar-nos a nosaltres mateixos, si és que l'hem de canviar. Hi ha gent que ja de forma natural té un pensament positiu i bé, és una feina feta. Una cosa, quan dic pensament positiu, és un tipus de pensament real. No és ni un optimisme ingenu, però tampoc és un pessimisme desmesurat. És a dir, és un pensament que està ficat dins la realitat. Vol ser objectiu, vol tenir dades concretes i reals que ens serveixin per prendre decisions. És a dir, no vol disfressar la realitat. Pot ser la vol canviar, però no la vol disfressar. Això és molt important. Tratar de pensar de forma constructiva, li deia. Aquest tipus de pensament està més centrat en la solució d'un problema que en el problema. És a dir, el motiu perquè s'aborda els problemes per trobar una solució. Això és important. Perquè si nosaltres només pensem en el problema i cercant tots els matisos negatius del problema i el mal que estem per el problema i que no sabem com sortirem d'això i no sabem què tal i no sabem què qual, si nosaltres comencem a pensar d'aquesta manera, sense cercar una solució, primer que la solució no ve tota sola i segona que ens generem una ansietat i una depressió que encara incrementaran més la possibilitat de solucionar el problema. És a dir, no és que no s'hagi de pensar en els problemes. Si tenim un problema, haurem de pensar en ell perquè l'hem de resoldre, però perquè l'hem de resoldre. D'acord? Pensament proactiu. És a dir, s'ha de dur a terme. És per actuar. No estem xerrant d'un pensament reflexiu, metafísic, contemplatiu. No. Estem xerrant d'un pensament que ens ha de dur a un altre punt. És a dir, si nosaltres estem aquí, hem d'arribar aquí. Aquest tipus de pensament s'escala, la forma en què nosaltres hem d'arribar aquí. Això què vol dir? És a dir, que està centrat aquí i ara. Moltes vegades nosaltres tenim problemes que primer, que potser no depèn de nosaltres resoldre, no? Com ara una crisi econòmica nacional. Que ens preocupa, sí, això no canviarà. Ara bé, com que no podem fer gaire, li hem de donar un marge d'acció en aquest problema, una quota de protagonisme en consonància amb això. És a dir, no podem pensar tot el dia amb això. I manca un problema que no podem arreglar. Si ens preocupa més la nostra situació personal, que aquesta sí que podem intervenir, però anem a fer-ho d'una altra manera. Anem a dirigir aquest pensament. És a dir, si nosaltres hem de pensar en això, podem pensar 2-3 vegades en el dia, però no gaire més. No gaire més. I cada vegada que en pensem, cercant solucions o valorant les solucions que hem pensat, si són adequades o si puntures o ens ocorre una altra idea millor. Si el problema ens angoixa molt, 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 una vegada que han sopat, diguem, no tornem a pensar en ell. No tornem a deixar a dormir. Això no solucionarà el problema? Evidentment no. Els pensaments positius solucionen les coses? No. És una eina efectiva, però no soluciona les coses. Fa que se visquin d'una altra manera i fa que trobem solucions més constructives. Però si nosaltres no limitem allò que ens angoixa,
o li donem un marc, unes normes de com abordar-lo, el que passa és que agafen el control. I quan diuen que de la mateixa manera que el pensament positiu no és un flow power, tampoc és un univers de pessimisme. És a dir, cercam coses que ens puguin ajudar a trobar solucions. És un pensament adaptatiu. És a dir, hi ha aquesta circumstància, com ho puc adaptar a ella, com ho puc solucionar, quins recursos he de posar en marxa, tant interns com extern, no? És a dir, on puc trobar les solucions i com arribar a aquesta solució. Com pot arribar a perjudicar psicològicament aquest confinament als nens? Va, faig aquí un incís. En principi, als nens el confinament no té per què afectar-los. És a dir, els nens estan confinats. Punt. Nosaltres estem confinats amb problemes, angoixes i preocupacions. Ells, si nosaltres no els hi transmetem tota aquesta informació innecessària, és a dir, si han d'estar informats i saber per què estan, que és el Covid, a la mesura, evidentment, de cada rang d'edat, però el que no els hi han de traspassar o deixar que els arribi és la càrrega d'angoixa i preocupació nacional. Això no els hi ha d'arribar. Però en principi el confinament no té per què faltar-los. No tindran seqüeles per això. Sí, no hi ha altres problemes a casa, evidentment. Si estan en un entorn tranquil, controlat, no tenen per què. L'altre dia, a més, ho deia un pediatre de Sant Joan de Déu, de l'Hospital de Barcelona. És a dir, i a més té tota la raó. En principi no té per què faltar-los. Xerraven del pensament adaptatiu, no? De com dirigir les emocions. És a dir, les emocions estan. I el que dèiem abans, les hem d'acceptar. És a dir, no se tracta de dir no he d'estar deprimit, no he d'estar preocupat, no, això primer és absurd. Perquè si estic preocupat, estic preocupat. El que he de veure és com m'afronten aquesta preocupació, com la puc solucionar i sobretot com la he de dur, perquè potser madura un mes o més. Hem de conviure amb ella. El que no hem de deixar és que agafi el control. És normal que estiguem preocupats. Seria raríssim que no ens afectés. No? Ser una persona equilibrada, preocupada. D'acord? És a dir, hem de dirigir aquestes emocions. Emocions perillosíssimes, que ara més que mai s'haurien d'evitar. Una d'elles, que és que mirava el temps, vaig acabant que no ens queda gaire. Derrotisme, victimisme, pessimisme extrem. És a dir, tots aquests extrems els hauríem de controlar. Són ara bastant perillosos. Hem d'aprofitar aquesta situació de qualque manera, com que és una situació nova, hem de cercar una forma nova d'enfrontar-la. I és vera que és difícil, però és que si la situació és difícil i és vera que ens costarà molt, però és que la situació és complicada. És a dir, no podrem fer com altres vegades, no? Que si la cosa no és molt greu o dius, bé, mira, deixaré que passi i demà serà un altre dia. Aquí la situació ens obliga a enfrontar-la i si l'hem d'enfrontar ho hem de fer d'una forma activa, compromeses amb nosaltres mateixos, és a dir, no ens poden deixar caure. No? Hem d'intentar, i si caiem, doncs ens tornem a aixecar, com se'n nota que se va aixecar l'endemà. Doncs ens aixecaran l'endemà. No? Però l'important, o jo destacaria, que ens hem de convertir en el nostre propi motor intern, no? O font de motivació, o el nostre autorregulador més important. I més o menys aquestes són la idea bàsica que volia transmetre. Si teniu qualque pregunta o qualque cosa que vulgueu fer, en relació al confinament, hi ha una empresa que fa estudis de mercat, pensava que l'havia llevat, hi ha una empresa que fa estudis de mercat, que és Ipsos, no? És una societat anònima.
d'estat xins, tant per i de països, Xina és un d'ells. Quan va comparèixer el Covid a Wuhan, van fer un estudi de les etapes psicològiques de sa, per les que passava la població durant la pandèmia, per veure com era el comportament de les persones en els mercats. Vull dir, no era un estudi psicològic, però ho era, però per saber el comportament mercantil, diguem. Bé, van descobrir una sèrie de fases, les he passades abans. Aquest estudi s'està fent a Espanya, s'està fent ara mateix, s'ha agafat una mostra de 1.500 persones, diferents comunitats autònomes, i s'està passant una sèrie de qüestionaris i el van actualitzant. Podeu accedir perquè l'han deixat lliure. Normalment les dones, però donada la situació, han obert l'accés als estudis del Covid. Durant la setmana cinquena, que va ser la setmana passada, Espanya estava a la fase de resistència, que se li diu. Això és una fase molt negativa, és a dir, hi ha un alt negativisme. Ja s'ha passat la fase inicial de desorientació, d'agafar tot tipus de menjar i coses, o sigui, un cas com si estiguéssim en un búnquer, la fase d'ajustar-se a la situació, d'aclimatar-se i consolidar-se en aquesta situació d'ajustament, i vendria, se va arribar molt ràpid a la fase de resistència, que és una fase molt negativa. De fet, la setmana passada, la gent estava, jo crec que la setmana que pitjor he vist la gent, inclús l'activitat dins les xarxes socials o whatsapps, han disminuït moltíssim. No? No sé com penseu vosaltres. Aquesta fase, pues, encara de moment, sembla que dura una mica. Les fases, sí, són la primera, ja he llevat el PowerPoint, però bé, jo vol dir. La primera seria de desorientació, la segona seria d'aproveir-se de matèries primes o materials bàsics, una segona fase d'ajustar-se, és a dir, estem confinats, pim-pam-pum. No? Espanya ho va fer en una setmana, va passar per aquestes dues fases. Va passar per la fase d'aclimatació la setmana següent, que és més o menys on ja hi ha com una situació consolidada dins el confinament. Més o menys ja hi ha una rutina, la gent ja no se demana què faig avui, quan durarà, sinó que bé, hi ha com un bé, això és el que ja anem fent. I després arriba la fase de resistència en què realment la gent diu això no li veig una sortida. Podeu obrir el micro si heu de fer preguntes. Són aquestes les fases. Després vendria una fase que diu d'alleujament, no? D'alivio, li diuen, que podíem estar ara, perquè estem vist la branca pintura, els nens, i per tant, els pares ja poden sortir. Aquesta fase d'alivi estaria relacionada amb ja com una perspectiva de desconfinament. Seria la sexta. I la darrera seria una fase de por i temor a la situació que vendrà després. No vol dir que hagin d'anar escalonadament per aquesta fase, vull dir, una persona pot passar d'una fase a l'altra, etcètera, etcètera. Bé, més o manco seria així.